Arriba. Ojo al detall. Arriba la rajada del Quim Vila. Hola, Quim Vila. Hola, escolta, moltes gràcies per aquesta ampolla de vi que m'heu regalat. Sí, amb el que m'ha costat deixar de beure. Regalem un cartó de tabac també ara fins a... Com estàs? Escolta, et fa il·lusió estar al Parlament o no? Molt, el que passa que jo li canviaria el nom fins que no siguem independents i li diria Callament de Catalunya. Perquè depèn què diguis, saps què heu dit? Sí, és veritat, aquestes coses, aquesta punyetera merda que estem vivint avui en dia, no? Vens fora, eh? No, jo li diria... Com sempre, Marc, et sorprèn alguna cosa del Quim. Callament de Catalunya. I mentrestant, doncs, ara ens anem de vacances a eixamplar la base, concretament la del cul, saps què vull dir? Picant olives en tràpats i tornar aquí un sobrepès, mig deprimits tots, emprenyats, saps? Perquè és dolentíssim anar de vacances, no? Total. I llavors, com vas dir, parleu de... Parlo de les vacances, m'he fet uns quants estereotips de gent que se'n va de vacances, que n'hi ha milions, però quan ha de durar això ja vaig tard, ja m'haig d'acomiadar. No, Quim, tu fes, tu tranquil. Doncs, l'última vegada que vaig fer un directe amb tu, em va agafar... O sigui, encara no, ja estava i encara tenia més temps i això no m'havia passat mai amb tu. Ja. Però això és fantàstic, perquè vol dir que vas tranquil, has d'anar relaxat. Has d'anar relaxat. Sí, doncs bueno, vacances, tothom sap que la paraula vacances ve del llatí auva que canses, que és un acrònim, i llavors, encara que digueu que quin programa més fantàstic, aquí com folclòric, és tothom llepant-se els genitals uns als altres, no us aguanteu més aquestes alçades del deixall. Necessiteu anar de vacances. Totalment. Necessiteu desconnectar. I la gent necessita desconnectar de la feina, de la parella i d'aquestes coses, i com que necessita desconnectar de la parella, que treballa amb ella a la mateixa empresa, se'n va de vacances amb ella. I llavors no s'entén com arriba el setembre i tothom es separa. Jo penso que si treballes amb la parella i te'n vas de vacances amb la parella, hauries de pagar una multa, per exemple, no sé, 10.000 euros. Tu vols anar de... Perquè, clar, això ho paguem nosaltres després. Clar. Històries així, no? Llavors, vacances típiques de perfils, per exemple, de vacances. Vacances tavernàries. Vacances tavernàries són aquestes parelles que tenen un gos de presa. Però això ve de tavèrnia? Sí, de taverna. Bueno, que ja és el mateix, si fa no fa, no? I que, clar, una cosa porta l'altra. I se'n van, són una parella jove que se'n van amb un gos de presa, amb un gorg de la Garrotxa, a provar l'aparat aquell de Bluetooth de 3.000 milions de watts que tenen. Com es diu aquesta... El dron, no? Aquesta música... Quillos. Escolta trap. Això, anava a dir música... Val. O sigui, s'emporten com un altaveu. Sí. Val, ok. Allò dius, per què no vas al teu puto entresol arran de la ronda de baix i rebentes el bloc de pisos amb aquesta puta merda de No, és veritat. Per què cal anar a la Garrotxa allà que es balla... A molestar. El gos aquest psicòpata, saps què vull dir? Que passa una guineu i se la vol menjar, saps què vull dir? Llavors hi ha el típic que també que se'n va sol a Botsuana. El típic que se'n va sol de vacances. A trobar-se. A trobar-se. Ha dit la gran paraula, trobar-se. Que alguna vegada es fa molt amic d'algun tipus de mico, saps que els grans simis semblen molt a nosaltres, ximpancers, orangutans, goril·les i bonobos. El tio s'hi fa molt amic i a vegades té algun tipus de relació. Total, que tornant se'n va a la Vall d'Hebron directament perquè té una malaltia que no ha estat identificada fins avui en dia. Ha agafat alguna cosa. Llavors hi ha els visitadors compulsius, que són aquells que a Barcelona no han anat mai a cap museu, però quan van de vacances els van a veure tots. Sí, és veritat, s'ha de veure aquest museu. Dius, no sé, aquí a Barcelona hi ha un senyor que pintava, que es deia Picasso, que és bastant conegut. No, vaig anar al Museu Van Gaal de Rotterdam. Saps què vull dir o no? Maquíssim. Vaig veure els girassols de Van Gaal, em van encantar, Maquíssim. Llavors hi ha la gent que s'agafa les vacances com Nyam Kakanon, que és típica vacança a Playa Bávaro, amb una piscina, la barra dintre. Sí, és brutal. Ja només faltaria una sonda, una cunya, com els astronautes, enganxada ja a la sortida de l'esfínter, que no haguessis ni d'anar a moure't per anar al lavabo ja directament. A la piscina ho pots fer tot, també. No, però marca vermella, o no? Llavors hi ha els vigorèxics, aquells que diuen no, aquest estiu creuarem la Índia en bicicleta, saps? Ui. I dius... I no què passa aquí? Que no han arribat a Burhanpur i ja estan cansats. Exacte. I tornen amb malària, amb pèls dins de les genives, dius, què ha passat aquí? Llavors hi ha els que s'estan en un càmping tot l'estiu. Aquests són el típic gent de Gavà, que viu arran de mar, i fan el càmping exactament el que fotrien a Gavà, només que han de compartir dutxa. Però la resta és el mateix, no? Llavors hi ha les vacances solidàries, aquesta gent que se'n va 3 setmanes a reformar una laploseria a Bombay. Exacte, llavors a rentar culs, i llavors una setmana l'hotel de 35 estrelles del Taj Mahal. Això sí. I llavors hi ha aquells... Ho pengen a l'Instagram, però... No, jo sobretot. Si no has fet res. Llavors ja estic acabant, Carles, vaig bé de temps o no? Fes el que vulguis. Vale. No m'ho diguis mai més. No, perdó. Ens queden 20 minuts per les vacances. Llavors hi ha les vacances siberites hipsters, que fan ràbia, que és aquella gent que... Teniu unes claus per aquí? Teniu unes claus a mà? Jo no tinc claus. Unes claus a mà, algú que faci clinc, clinc, clinc. Teniu unes claus, mira, per exemple, dius, hòstia, cuidado. Però, tio, animals, que això...
Teniu I l'un era l'altre. Són aquells que dius, mira, hem anat a Tibet, un lloc que es deia Penchinkeng, vale? I que és una petita regió tibetana i única al món on hi ha una ètnia on 15 dies després del solstici d'estiu els homes es declaren fent la vertical pont mentre les dones es tiren a planxar. Són un riu sagrat fins que surt una carpa que li miren les agalles i segons la mida de les agalles saben si l'any anirà bé o malament. I tu has de fer cara de... Sí, ja em sonava aquí. És molt... Vacances dissenyoses, no? Sí. I llavors, per acabar ja, perquè si n'hi ha 1000, però bueno, hi ha les vacances hippies inconscients, són aquesta gent que se'n van a les faveles de Brasil, es foten de sangria fins al cul a mitja tarda i se'n van a passejar per les faveles a la nit. Saps allò que dius, i no va passar res? Diu, no, molt bona gent la gent, Molt macos. Això un lletero que posava atensal, criances, i bueno, tot el pilotasso que portava no m'enterava, no? Són aquests que fan autostop sortint de Ciudad Juárez, per exemple. I dius, hòstia, però és que quina llet que tens. Diu, no, molt bon rotllo, saps? Són aquells que si no es dutxen en 15 dies tampoc passa res, no? Exacte. Total, i en resum, el que és comú en tothom és que tothom torna deprimit i amb la llet de vacances. Per tant, lliçó moral, estalviem i no anem enlloc perquè merda per merda coneguda i no l'hem de contrastar amb una felicitat que no podem aconseguir fins com a mínim d'aquí 11 mesos. Doncs que tinguis unes excel·lents vacances, Quim Vila. Vinga, deixa'm. Adéu. Gràcies, adéu-siau, aplaudiment pel silenci. Escolteu, si no us veieu en cor de deixar sols l'esport, busqueu ajuda. Tu saps què és, em deia un dia, anar amb una bici de 4.500 euros i haver d'esmorzar sempre amb l'ai al cor per haver-la de deixar a fora al bar amb el patí de si te la fotran o no? I com que desapareixia tot el cap de setmana, la meva parella i unes quantes amigues damnificades en la seva mateixa situació de restricció sexual, després de fondre el Tinder, va fer un grup de Facebook de cònjuges que reclamaven atencions desateses i es van allunyant de mi fins que un dia va marxar tan lluny que no el vaig veure més. Mira, acabat de sortir del centre de rehabilitació, em vaig treure el maluc de lloc agafant un bol de crispetes des del sofà estant. Em vaig tancar un dia sencer a casa a veure la saga de Star Wars, Estar als bars, que diu una senyora del barri, i que si episodi 1, 2, 3, la primera de totes, l'Imperi contraataca, que si els Jedis tornen, que si es queden, que si no en queden, que si van junts, que si van solos, que si esperen el despertar de la sogra i la mare que ho va parir. Però ja se sap, sense escalfar, qualsevol moviment sobtat de l'organisme és molt perillós. Doncs ja ho veieu, va, deroguem postveritats com que l'esport és saludable. L'esport és una fàbrica de lesions i problemes conjugals. En mesura no, però a veure, prendre drogues en mesura és saludable? Se n'ha de saber molt, Un veí del meu avi sempre ho deia, dic veí perquè ara és la tomba del costat. El cos humà està dissenyat per estar ajagut. Només hi ha una cosa pitjor que no haver pogut anar de vacances. No poder evitar l'explicació d'algú que hi ha anat sense saber on ha estat. Ens va agradar molt, Roma, molt. Condueixen com bojos. Ho hem vist tot. La columna d'entrejar, que tothom sap que és aquesta columna que deia els romans que entressin ràpid a Roma, Entrejar, el mateix nom ho diu, El mausoleu de Mussolini, on guardava el dictador les aus de presa nocturnes. El Coliseu de Colossini, que segons ells és un antiteatre on lluitaven els gladiols. Vam anar al Vaticà, també. Estan podrits de calés. Allà vam veure la capella assistida, que tot i que diuen que hi ha uns frescos, hi feia bastanta xafogó dins. A mi, el que em va impressionar molt és el valencí de Miquel Àngel dins de la Basília de Sant Pau. A mi em va agradar molt el Noè de Miquel Àngel. I les turmes de Carancalla. Per la porta del davant sempre hi ha moltes cues i la gent s'hi encalla. De cara, la gent s'hi encalla. Turmes de cara encalla. Es veu que els propicis romans aprofitaven les aigües tergals per sucar-s'hi. I a la plaça Venècia hi havia un monument masclista enorme dedicat a Víctor Manuel i ni una trista placa ni rajola a l'Anna Belén. Vam ser també al Panteó d'Agripà, en homenatge a tots els pagesos romans que van patir la grip aviar i no se'ls engegava la moto. Molt maco, Roma. L'any passat vam estar a París, al Museu de Louvre, però no vam veure cap mamella de vaca. Però vam veure la rotonda de Leonardo DiCaprio. Sí, una merda de quadre petit. I vam fer una escena als passejos del sopar. I vam fer un sopar als passejos del Sena. Fa 2 anys vam estar a Viena. I hi ha alguna cosa més romàntica que escoltar arran del Rin el Vesuvi blau de Levi Strauss? Però tavernians, una advertència, Aquests cabrons de països estrangers parlen una llengua diferent per fotre. I diferent a cada país, Tingueu molta paciència. No hi pot haver un entremig de diàleg entre quina calor que fa i quina bona notícia, no? L'aplicació de la mecànica quàntica, el hardware informàtic i la seva repercussió en l'avenç de la medicina? Si no hi ha 22 milionaris jugant-se un tros de llautó amb nanses, ja no sabem de què parlar?
Només del temps? Aquell que et truca al fix, que per sort s'està perdent això, i diu quan contestes: que ets a casa? No, sóc un lloro holograma. A tu què et sembla si vis sol i em truques i contesto amb la meva veu? Que sóc un robot que ha usurpat la meva identitat després de replicar el meu cervell amb un succionador làser de flux neuronal? Què? Com porteu la calor? Sempre dic, fisiològicament, psicològicament o espiritualment? Fisiològicament, intento protegir a 36 graus de temperatura els capgrossos de la sotovera de la gratinamenta que em provoquen aquests intercanvis comunicatius de zero contingut i interès. Psicològicament, provo d'aguantar-me tant com puc les ganes de matar. I espiritualment, em pregunto si hi ha un Déu cruel que em castiga amb aquest tipus d'interaccions socials, jo que sóc una persona discreta i que li interessa tant la vida dels altres com un votant de Vox l'adreça d'una biblioteca. Jo no et dic que manada sota estrus pugui canviar alguna petra. Aviram si al final em creuran freure que tinc disdèxia. Jo no et dic que en algun lament de pistraïció em pugui desorientar i prometre algun horror, però per sorna general, no. Un que sempre és al bar de la cantonada, per pesar un altre exempte, va tenir un desprendiment de rutina i el van haver d'operar a la perruquer amb urgència. I entre que l'ull bo ja hi tenia 15 diatribes i que l'altre el porta tapat com un pirata fill embuster, no cap dins la mitja. Té el nap del vell mig, del nitx. No hi ha rapa Bellvitge. No sap on trepitja, collons. Oi que jo no li dic t'impipes arenys, dissipes molts senys, t'iguipes molt menys que l'ullera de Stevie Wonder? I si s'equipoto, i si mato un coco, i si m'equivoco, quin mal hi ha d'anar corregint sobre la xarxa? Al país al costat hi ha hagut molts anys un corregint i ningú no s'ha queixat. Però aquí és diferent. Aquí som una polla de colla torrons i ens patem entre sumatres. Ja m'imagino la cara de Sant Josep. Oh, que bé! Incens i mirra! No hauré de sortir a comprar-ne. És l'únic que ens faltava per tenir-ho tot cobert després de que la meva dona acaba de parir en un puto estable en ple hivern. Última arrojada i matem les festes. El dia de Sant Esteve cap al tard la meva veïna s'emporta el Josep a l'hospital, que es veu que havia d'anar de cos, però se li havia fet un tap i es veu que se l'emporten, se'l quedaran perquè li han de fer la cesària. Bueno, el Josep ja és fora de perill, molt afectat, si ha vist les orelles al llop, ara sí que a partir d'ara... Total, al cap de 2 dies ja s'estava fotent vedell amb bolets per esmorzar. Ja hem menjat raïm d'aquella amb llauna, que és molt pràctic per anar de cara a barraca, però no és el mateix, és com el pa amb tomàquet amb pinzell. Durant l'any hi ha 2 moments de màxim perill conjugal per a aquelles parelles que tenen l'amor esbocinat de tant emprar-lo. El primer són les vacances matrimonials d'estiu, sobretot en parelles que a sobre treballen juntes en un mateix negoci. Tot acaba en festival de plats pel cap, traient cap a un cap per presentar-li al cap la baixa per depressió o demanant hora a un advocat de divorcis. El segon moment de perill són els sopars d'empresa on els cònjuges van sols perquè treballen en llocs o empreses diferents. Quan es xuma, surt tot allò que portem a dins. Ja ho diu la dita, exceptuant els de Ciutadans, Vox i PP, els nens i els borratxos diuen sempre la veritat. Però contra els sopars d'empresa s'hi pot actuar preventivament. Per exemple, mai de la vida, baix cap concepte, que deia aquell, anar amb el vehicle aliè si en teniu un de propietat. El blindatge racional d'avui puc xumar perquè no condueixo és inspiració de Satanàs. No us presenteu al sopar d'empresa excessivament atractiu o atractiva donant a entendre no sé què. Que som mones pimpladores i després tots són laments. Jo no volia, no sé què em va passar... Intentem no ressaltar provocativament les culturals i efímeres virtuts estètiques si no som capaços d'inhibir tot l'atractiu intel·lectual. Mai a la vida segueu al costat d'aquell company de feina del que reclameu agosaradament des de fa temps en el vostre més íntim i inocu interior espiritual justícia còsmica per alleujar aquella tensió sexual que pertorba la pau de la vostra equilibrada ànima burgesa, però que fa més plàcida l'esdevenir laboral. Total! Que si no vols pols ni t'acostis a l'era. On hi ha cassola i es dina no hi cap glanda ni vagina. Diumenge passat estava fent mandres mirant la patrulla canina a la tele i el meu avi em va dir: vols venir a votar que et quedaràs tonto tant de tele, tant de tele, tant de tele? I vam anar a un col·legi sense nens amb 3 taules amb unes caixes transparents amb un trau a sobre tapades amb un foli. L'àvia s'encantava amb tothom i l'avi va dir: què collons ha de fotre la gent de si anem a votar d'hora, que si el nano s'ha fet gran o de si fot aire i cauen 4 gotes? És abril, cony, quin collons de temps ha de fotre l'abril? I l'àvia va dir: no t'esveris, Pere,
que després et trobes malament. I el meu avi va dir, votem i fotem el camp. I un veí va dir-li, el net també vota? I va riure sol i el meu avi li va dir a l'avi que aquest, si fes d'escotomar, és tan burro que el timón encara es despistaria i es mouria. I una senyora pintada que anava amb un fill seu amb el cap pelat, amb ulleres de mirall i la samarreta vermella del Sergio Ramos, li va dir una amiga sorda seva que el sobre que posa Senat es tenia que tindre que ficar les 3 marques mínim, però que havia de ser un brosenat. I l'avi va fer la cara del dia que va menjar wasabi. I un senyor amb bigoti li va dir a l'avi, ja heu votat bé? A tu què et sembla? Va dir l'avi, amb la merda de panorama que tenim. Entre hostiats i hostiadors ja em diràs si hi ha dubte. I em va dir, tira cap a casa, que si això s'encomana acabarem com una mona d'aquelles que es veuen al pipí. I em va comprar una bossa de cones a la xurreria i la vaig rojar i a la tarda vaig tenir caguetes. Jo pensava que els catalans érem difícils de mena explicant les coses que hem fet, però els jutges del Suprem de l'estat de dret modèlic de democràcia avançada són els meus putos ídols. Mireu com és bon dia en llenguatge jutge suprèmic. Con la venia de esta excelentísima emisora de radio y a sabiendas de estar concernido de no querer ser apercibido por requerimiento alguno al ser interpelado por la casuística de tener que encauzar sin providencia la verbalización de la resolución con diligencia del procedimiento sine qua non sin ánimo de incurrir máxime en acto tumultuario probatorio de facto fuera del amparo de la ley y con total concreción, cerciorado de mi doble condición de rebelde sedicioso, declaro: buenos días. Se levanta la sesión hasta que me salga de los huevos. Us imagineu una publicitat de línies aèries que digués «Vola amb nosaltres, ets en bones mans» i en el vídeo promocional sortís un pilot sec col·locat amb vertigen, mamat i drogat mostrant com mou amb el monyó de la mà dreta, amb molta dificultat per cert, i tard, la palanca del tren d'aterratge? Us imagineu un anunci on el Mario Vaquerizo sortís seductor inaugurant una xarxa d'acadèmies d'idiomes amb el seu look vuitantero tornat i la seva sintaxi prehominida? Us imagineu una promo de biblioteques protagonitzada per Belén Esteban que l'últim llibre que ha tocat és un d'allò arrebossat amb formatge? I una campanya de venda de polígrafs apadrinada per uns diputats de Vox i Ciutadans? Suposo que si no fos un supremacista separatista fracturador de merda, aquí on veig diferències de ser i fer entre l'Espanya que vota fatxes que no ho saben que ho són, o que encara no els cal ser-ho, fatxes corruptes o fatxes corruptes amb crosta de demòcrates però amb una acció política que, pel meu humil parer adoctrinat, faria vomitar un forense o una cabra, hi veuria una feliç homogeneïtzació social de mansos monàrquics republicans agermanats per un lògic, normal i, per descomptat, no nacionalista sentiment orgullós de pertinença a la indivisible nación del Reino de España. M'he desviat del camí de la llum, la veritat i la vida d'Espanyol de Bien per esdevenir un fastigós X-Men no monolingüe d'ínfoles democràtiques 1. Immune al discurs de P3 d'Escola Bressol Cromanyona dels candidats a governar la pell de brau. 2. Al·lèrgic als seus mitjans de comunicació de presentadors estrella, que si això és periodisme, una violació és ginecologia, i el seu entreteniment de famoseig sense talent que farceix amb la seva merda biogràfica la buidor intel·lectual de l'audiència. I 3. I molt cabrejat per la puta merda de justícia familiar de mòmies anacròniques somnolents que disposen, al seu franquista entull, de la llibertat d'una dignitat que els és innòcua. Ara, en la meva desgràcia, un retrat a l'oli del Borbó em sembla com un e-mail escrit en morse. Però aquí, mentrestant, amb el rècord Guinness absolut de pacifisme passivista d'ètica incòluma, ens l'empassem doblegada amb ascensos a càrrecs filohostiadors de votants i retirem Creu Sant Jordi per repiolades lúdiques en xarxes minoritàries politico-moralistes que no representen res ni ningú. Massa bo vol dir burro. Si Déu, bona persona de contrastada virtut, hagués estat català, quan Jesús va desallotjar els mercaders del temple al més pur estil de la rimada esquitalazos, en pau descansem parlamentàriament parlant, segur que li hagués tret el títol de fill de Déu per conducta inadequada, poc escaient al càrrec i potser Nostre Senyor s'hagués estalviat la creu. I mira, potser s'hauria pogut postular com a president del Senat romà i acabar ballant Don't Stop Me Now tota una plàcida jubilació. Segurament els romans haurien donat suport, oi? I tant que sí. I tant. Al igual. A aquestes alçades és ben trist quan un s'adona que s'ha equivocat de feina. De fet, només que la teva biografia inclogui el concepte feina, ja queda clar que tot ha estat un gran error. On anem pels puestos fotent-nos els cervicals en l'aire?
El futur, i sobretot el present immediat, és dedicar-se a l'evidència sociopolítica, o el que és el mateix, ser tertulià. A Espanya és molt fàcil, només has d'odiar tot el que fa Farum de Catalunya i estàs contractat. I a més, si ets català, es corren vius. També trobes feina fàcilment si ets un erudit en l'última petarda ensiliconada que s'adolla les més baixes porcotes passions al torero fatxa de torn. A la família circumdant amb menys llums que una lanxa de contraband o a mediocres farandoleros satèl·lits mig desnonats dels circuits artístics. A casa nostra, com que som supremacistes, hi ha algun requeriment més exigent que el de controlar esfínteres en un plató. Has d'haver estudiat alguna cosa, però un cop hi has entrat, a viure. Jo ja m'imagino cada dia mig matí o havent dinat cobrant un plus que digerint fa més mandra, en un mitjà de comunicació diferent assegut una horeta davant d'un micròfon. Què en penses de com es presenta aquest període electoral intens que ens ve a sobre immers en aquesta conjuntura política d'incertesa governativa i el clima de frustració generat pel judici del procés? Em preguntaria el conductor del programa amb aquest tipus de veu de locutor que el creador m'ha negat. Jo, sortint temporalment d'una fotosíntesi narcocatalèptica, boi insolat per un raig de sol finestrers potenciats per una lupa d'hidrocarburs i altres merdes en suspensió que rebossen el cel de Barcelona, diria, Bueno, en el meu article d'aquest matí ja adverteixo que tot depèn de com s'enfoqui l'exocac. Suposo que si es valora des d'una òptica més sociològica podríem dir que s'intueix una certa tendència punitiva envers els grans partits que per una banda han decebut el seu electorat amb l'incompliment dels seus programes i per l'altra han polaritzat fins al paroxisme un argumentari cimentat en agosarada hermenèutica, oi? Aquí calles 3 segons perquè l'audiència es refaci de la baixada de sucre i dius això des d'un punt de vista, potser des d'una altra òptica tot es desencaixaria en una corrua de reguitzells de paradoxes antitètiques o tot el contrari, vés a saber. En resum, això és com tot i crec que tot anirà bé. I conclous, doncs au, fins la setmana que ve, que demà soc aprofundint aquest tema en una altra ràdio i 2 teles. I demà passat parlo de la cria en captivitat del ritorrinc albí tasmanès i la seva aportació a la cadena tròfica de les selves pluvials. Dios! Com deia una reputada actriu porno, si no et mulles no s'encerta. Que falles en les teves prediccions o anàlisis? T'empares en la quinta merienda que garanteix la impunitat periodística del Reino d'Espanya i ja està. D'aquí ve el verb indagar, de fer l'inda pels puestos. Tinc un gual al garatge de casa i, òbviament, pago per sortir quan em roti, no? Doncs no. Dia sí, dia també, gent aparcada davant del gual. Fins als collons que m'aparquin davant del gual sobre vorera carajillòpates de bar de cantonada. Tinc la placa a la paret, tinc pintat a terra groc, fins i tot hi ha aquelles pilones amb l'excepció de l'entrada de casa meva, òbviament, però doncs ho esquiven i aparquen allà. Sort que sóc un independentista pacifista i no em vull emprenyar, que després se m'escalfa la boca. A veure, si és per descarregar qualsevol cosa del cotxe o carregar uns avis, per exemple, o ets un camió de repartiment que està pendent dels establiments de la zona, begudes, jo què sé, doncs tots tenim paciència i m'espero. Però perquè vagis al bar, no. Fa uns dies jo era fora a la porta i m'hi aparca una pixapina d'aquestes morenes d'uva, raïm, com conyes es diu en català, que s'agafa a l'estada de cap de setmana a comarques com un colonitzador espanyol desembarcant al nou continent i, ignorant-me totalment, deixa el cotxe sobre la vorera davant del gual, fot els 4 intermitents i se'n va. Dic, perdoni, que l'òptica és tancada ara, que tinc una òptica davant de casa. I em diu, no hi vaig pas a l'òptica. Dic, he suposat que sí. Dic, perquè aquesta senyora, clar, aparca davant d'un gual, em veu a mi fora, a la placa a la paret, pintat groc a terra, dic, aquesta senyora hi veu menys que un jutge del procés mirant un vídeo de l'1 d'octubre. I se'n va anar amb aquella cara restreta de menyspreu amb la que obsequien els aborígens no metropolitans. I això només va ser un dia, Perquè cada dia al migdia un energumen de fisonomia neandertal que sembla que vagi un càsting d'En busca del fuego 2, guarnit amb una granota de xurrero, m'aparca davant del gual sobre la vorera. A veure, senyor de la bata blanca, tinc la foto de la teva punyetera furgoneta 5 dies a la mateixa hora aparcada sobre la vorera davant del gual. T'estic fent un book il·lustrat pels Mossos i la Guàrdia Urbana i potser fins i tot uns quants posts a xarxes socials per advertir a la població que volta pel barri un home antecessor amb halitosi de carajillo i caliquenyo. I deixa'm que et digui des del respecte i el carinyo, supomínit analfabet, que l'últim que has llegit a la teva vida són les instruccions del predictor de la Xoni analfabeta, rossa tenyida, addicta a Telecinco, que vas deixar prenyada, farda 103 bobadilla i que fins al 8è mes d'embaràs us pensàveu que l'inflor de la panxa eren pets, deixa'm que et digui, tu ets imbècil o només un obrer alcohòlic que vota un partit de dretes patrocinat per l'IBEX 35? Què no has entès de l'oració no es pot estacionar sobre vorera i menys davant d'un gual? T'ho explico amb uns quaderns Santillana per simis amb problemes cognitius o et faig un puzzle de 2 peces? Són 5 minuts només. Vols que et foti 5 minuts de pessics als ous, idiota? Què et penses que és viure en societat? L'infern de selva llibertina putrefacta que hi ha darrere la porta de casa teva?
No fos cas que haguessis d'arrossegar el teu cos contrafet sobrealimentat de panxa cervesera a la zona del pàrquing de 10 metres més avall a la dreta i tinguessis 3 infarts de sobreesforç com un port d'engreix sedentari, puto bull blanc cardiòpata. Primer t'ho vaig dir de bon rotllo, no m'aparquis davant del gual, que jo pago per sortir quan vulgui. Un altre cop també t'ho vaig dir didàcticament i vinga va, no ho facis això, que això és molt molest. El tercer cop ja t'ho vaig dir més mosca, el quart ja estava gratinat i mig cabrejat, i el cinquè ja cabrejat com una mona. Tu tatuo el front al revés perquè si mai et creues amb un mirall refresquis la memòria i facis una mica de comprensió lectora? Què t'haig de fer? Teràpia de xoc? Un escratxe a casa teva? Un botellón a les 5 del matí? Endollo la guitarra i l'amplificador i et composo allà mateix una balada heavy que, per exemple, es digui «Només són 5 minuts», amb la distorsió collada fins baix fins que vingui l'ambulància del psiquiatre i se m'emporti. Torna per acá davant del portal, torna, que tinc aquí un amic d'una empresa del costat que em deixarà un toro. T'aixecaré la puta furgoneta amb el toro i te la deixaré enmig de la cruïlla. Tampoc hi haurà molt merder, com que només seran 5 minuts, oi? Però callo perquè m'emprenyaré i se m'escalfarà la boca al final. Sort que sóc un independentista pacifista, Capullo, et fotré un grafiti al capó amb un punxó, imbècil. Compte, que baixen les temperatures. Psicosi. Ja teniu l'autant per iacs, yetis i per la transhumància de caribús. Ja teniu mantega, sucre, camping gas. Que si sóc més de calor que de fred, que si el fred és de més bon combatre que la calor, que ja està bé perquè així es faran bolets, que l'any passat a aquesta època encara feia calor, que un jersei ja no fa cap nosa, que si molts llençols a la nit ja no n'hi ha prou, que si es fica els ossos. I has d'aguantar el cunyat vocacional enterat que et diu que feia 34 anys, que en un dia com avui la troposfera no tenia una baixada tan bèstia de pressió. I t'ho diu Héctor Pasquals, que com tothom sap, Héctor Pasqual és un eminent meteoròleg que va donar nom a aquesta unitat, no? Fa 2 dies que encara teníem la cuixa soldada al sofà d'Sky i ara ens queixem que refresca. I a més, depèn què facis, no en tens gens de fred, Sabeu d'algú que hagi agafat mai contractures fent sexe contorsionista dins d'un cotxe petit? Ah que no? I que hagi passat fred encara menys. Almenys fred preorgàsmic, Em vinc a referir, un cop orgasmats tot canvia. Siguem més objectius, home, comparem, va. Per mi, així de planetes que s'hi estigui mig bé, la Terra és el meu preferit, No és com aquell tavernià il·lustre que es pensava que el cine de Alfred Hitchcock era el cinema a la fresca. Per tant, l'únic fred que és fotut és el fred de peus. És un dels més estesos. Així que, si no em voleu deixar fred emocional fins que caigui fred clínicament, estalvieu els vostres comentaris de merda d'ascensor. Estava descarregant bosses del cotxe, del súper, allò amb les mans ja blanques, sense rec, perquè tots ho fem, no? Allò per estalviar-nos viatges i sobrecarreguem les bosses. Fins i tot alguna bossa ja tenia algun foradet d'aquells que fa el canto d'un envàs de salmó fumat, per exemple, no? Que has de vigilar que si no te l'esparraca i te la fos tota per terra, no? Estava amb les bosses i surten els nanos dels veïns. Allà em fotre un susto, no? Que un susto és un ensurt, però fort, no? Disfressats, no? I me'ls quedo mirant, i un anava embolicat amb paper de vàter, almidonat, amb celo, i filmat com un rodó de vedella d'aquests que es guarden per estofar, i l'altre amb una capa de tuno, unes dents de plàstic i un plàtan decapitat a mig mastegar, també, no? I li pregunto a sa mare, que són en un pla de protecció de testimonis? I em diu, no, estan provant les disfresses de Halloween. Dic, un és una mòmia zombi i l'altre és el comte Dràcula. Dic, gran mal. Quin mal han fet les sèries americanes. Molta gent, per culpa de Dallas, va començar a xumar bourbon entre àpats. Quan l'enemic és molt fort, només ens queda unir-nos-hi o morir. Per tant, instruccions per un bon i nostrat Halloween català. En comptes de trucar al timbre de les cases amb el perceptiu truc o tracte, s'ha de dir vot o maltracte. Si el de la casa visitada tria la segona opció, se li deixa un casc de violín i una porra i el crit d'A por ellos s'ha de carnissar a cops sobre la quitxalla a castanyazo limpio fins que perdin el plor. Doncs ja ho sabeu, nostrem les festes i les tradicions i gaudim-ne. Això dels ponts després dels festius intersetmanals, per dir-ho d'una manera suau, seria com una proctologia emocional. A veure, o tots moros o tots cristians. De fet, aquesta expressió tampoc no és gaire afortunada, perquè, clar, s'entén una mica morisme com a religió, no? És com si diguéssim o tots musulmans o tots torners farsadors. És estrany, això, no? No té res a veure una cosa amb l'altra. A veure, o tots omnívors o tots vegans, ara sí. I per què ho dic, això? Què ha de fer una feliç unitat familiar amb 2 plançons amb tendències piròmanes i suïcides i un preadolescent que no serviria ni per escut humà, perquè a última hora encara es mouria, que tot el que pot cargolar dins un paper s'ho fuma? Què ha de fer?
Opció A. Doncs en horari laboral el que ha de fer és contractar un pedagog o pedagoga que fes de cangur o cangura per anar bé exmarine o exmarinada, que tingui el suficient tarannà, però a la vegada tacte per no, com us diria, per no deixar de potenciar les facultats psicocognitives dels infants, sempre amb reforç positiu, òbviament, i no rebentar-los la cara a hòsties als putos nanos consentits dels collons. I pagar, Escolta, i si vols anar a la llei, assegurar-lo i tot. Opció B. Com sempre, romper el cristal en caso d'incendio. Trucar als avis. A veure, però per què us han fet els avis? Deixeu-los en pau, tota la vida currant com uns negres o com unes persones és igual al Pantone, esforçant-se per estalviar i això, i ara que tenen salut i que podrien fruir i gaudir de l'estat del benestar que han ajudat a construir amb la suor del seu front, toca't els collons i queda't els nens. Com diu la dita, si ets bo per fotre-la en calent, de les conseqüències que se'n deriven, siguen també coherent. Jo, si no faig pont, avui divendres, que ahir era festa, no sé si m'haig d'aixecar de bon humor o de mala llet, perquè ahir a la tarda allò feia com una pudor estranya de diumenge. Però clar, això és un divendres que put a primera hora dilluns, però a mida que es va divendrificant el dia, doncs ja t'agafa una mica més d'optimisme, però són com sentiments enfrontats, vull dir, estic una mica perdut. Solució: deixem-se de ponts incerts, perquè això només és una font de rancúnies, enveges i descontrol, i fem el que s'hauria de fer. Divendres, dia sagrat dels musulmans, festa. Dissabte, dia sagrat dels jueus, festa. Diumenge, dia sagrat dels cristians, festa. Dilluns, dia sagrat dels ateus, festa. Comencem la setmana laboral el dimarts a la tarda i pleguem el dijous a mig matí perquè així l'operació tornada pugui ser més esglaonada, sense embussos i això. I serà per molt que amb aquesta setmana laboral tinguem tants problemes d'esquena. Però això sí, ja cal que conreem la flama del matrimoni, perquè ens veurem tots molt més, Els biopics, aquestes pel·lícules que bé o són estripades sobre la vida d'una persona o bé geografies, o sigui, la vida d'un sant, no? Què vull dir amb això? Per exemple, dius, vaig a fer una pel·lícula sobre la vida de Jesucrist. Doncs el puc fer aparèixer com una persona filla de Déu, màrtir, que injustament va morir, o bé com un hippie que tocava els collons als romans, i si el van crucificar és que alguna cosa devia haver fet. I per què ho dic això? Doncs perquè vaig anar a veure la pel·li de Queen, Bohemian Rhapsody, com vaig escoltar supremàcicament d'un tavernícola decibèlic que feia el seu peculiar show rústec monolingüe neuronal a la cua de l'entrada. I ara pensareu, aquest cabron ara farà un spoiler. No faré cap spoiler, a veure. Es mor el tio aquest la dinya. Titanic com acaba? Titanic, collons, s'enfonsa el barco. La Passió segons Sant Mateu com acaba? El claven, vull dir que no faré cap spoiler. Ja se sap com acaba la pel·lícula. El que sí que parlaré són de coses que de la pel·lícula. Que quedi clar per això que em va agradar molt. Molt! Però si no hi trobo cap pega, aquesta entrega duraria molt poc. Deixeu-me que us digui també que en defensa de la meva ofensa no ha de ser fàcil fer biopics, Dius, vaig a fer un biopic sobre la vida d'Edison. Doncs era un senyor que tot el dia pelava cables. Vull dir, sí que va inventar la bombeta i va ser transcendent i transcendental per la civilització occidental posterior, però és avorrida la pel·lícula si no li fots una mica de salsa ficció. Dius, faré una pel·lícula sobre la vida de Gaudí. Clar, tot el dia fent planos, dibuixant planos, vull dir, fins que no l'engalta el tramvia i podem fer una escena d'aquelles que salten les vísceres a càmera lenta, es fot llarg. Per tant, què se m'ha fet estrany o curiós o he trobat peculiar de la pel·li de Queen? Com passen totes les pel·lícules i els biopics de músics, mai estudien música. Els ve tot donat per ciència infusa. Que cap personatge va mai al lavabo si no és per escapolir-se per la finestra o drogar-se. La psicologia dels personatges es divideix en supervirtuosos, la banda, la família que des de la distància cultural no pot comprendre res, i la dona del protagonista fins que aquest confessa ser mar i muntanya, pollastre amb llagostins, manzanas i peres, empaltades en el mismo árbol, com si diguéssim, i els dolents més dolents que el JR de Dallas amb les almorranes esverades, el seu assistent personal i el productor discogràfic de torn que no va creure en tot plegat. Enmig, el protagonista, víctima, atormentat existencialment nedant en un aiguabarreig de solitud, excentricitat i pilotasso dia sí, dia també. Aquí sí que es veu el llautó de la premissa per tots els públics. Això es veu en el tractament del sexe, de les drogues i de les festes. Sexe. Hi trobem una mirada entremaliada amb un camioner i casts i puritans petons labials. Drogues. Restes esbullades sobre taula de vidre però mai ingesta.
Alcohol, ingesta massiva per aquella història de que un que es fot 4 carajillos al dia és un cachondo i un que es fuma un porro és un drogadicte. Amb el terrorisme a Espanya també passa això, Un que es manifesta ho és, però un fatxa ofès perquè hi ha la mudança d'una mòmia i que el tio té tot l'A13 de les pel·lícules de Rambo a casa seva i que vol pelar el president del govern, no. Aquest no és terrorista. Aquest és un ciutadà molest amb la realitat política. En fi, però em va agradar molt. Molt! Avui m'he trobat a la bústia de casa un anunci ronyós d'aquells de fotocòpia en blanc i negre mal retallada, d'un d'aquests tan estesos farsants que afirmen ser vidents, mèdiums i curanderos. I al tanto a la tripleta de prestacions professionals, Vident, mèdium, curandero. És com si diguéssim, jo sóc pescador, astronauta, dentista o bombero, torero, barber, per exemple, no? I tenen sempre un nom suggerent i exòtic, o que els sona exòtic a ells, no? I sempre precedit de l'estatus professor o mestre. Clar, ha de ser exòtic, no? No et diràs professor Segimon Matafaluga Garcia. Sembla més un nom d'àrbitre de primera divisió, això, no? Una mica de l'estil com aquests tavernícoles nascuts a Catalunya que posen noms guiris d'actors de sèries o pel·lícules americanes a la quitxalla i llavors estatuen el seu nom en xinès al turmell. Però a veure, hi ha gremis que són molt estrictes amb això dels noms, Per exemple, els intèrprets o músics de flamenc sempre tenen malnoms de marisc o productes de l'or. Camarón, cigala, tomatito, habichuela... N'hi ha algun amb nom de peix blau, com pescaïlla, però això ja seria més rumba, oi? Doncs sí, aniré al vident, Però primer faré la prova per veure si n'és de vident. Aniré a casa seva i li recolzaré a la porta, que si s'obre es tombarà, una galleda inclinada mig plena de sardines amb crema de llet que he tingut macerant una setmana a ple sol. Si és vident, ja haurà pressentit la putada i no s'haurà de mudar de casa, perquè us ho prometo que això vessat per terra és que no fas net, és que t'has de canviar de casa. Així doncs, si obre la porta, voldrà dir que és com tots, un puto xerraire estafador. Llavors, si jo no fos un independentista pacifista compulsiu, incapaç de fer-ho, fora ben bonic fotre-li una tabanada als morros amb un bat de béisbol on hi hagués escrita la paraula vidència i fer-li saltar tota la pinyata menys 2 dents i poder-li dir, mira, ahora sí que eres vidente, 2 dientes nada más, puto farsante. I el tio es ven com gran auténtico vidente, no falso, auténtico. Això inspira moltíssima confiança. 34 años de experiencia. No 3 imprecises dècades ni más de 30 años, no. 34 anys clavats estafant. Especialidad en trabajo. I per què treballa d'això ell? No pot trobar cap feina millor amb els seus superpoders i que es forri directament i que no hagi d'escoltar les gràcies alienes? Ayuda para resolver, posa a resolver problemes gramaticales. Ayuda para resolver todo tipo de problemes. Li diré que tinc una patologia molt fotuda, que és que no suporto els estafadors que em prenen el pèl i que quan els detecto em poso molt violent i calo foc a tot el que sigui susceptible de ser inflamable. Regreso de la pareja de forma immediata. Molt bé, li diré que m'ha deixat i que ara la tinc a Nova Caledònia embarassada d'un multimilionari encantador. A veure si demà podria ser dinar a casa. Atracció de clientes. Li diré que treballo en una funerària. No sé si trobarà ètic potenciar la clientela. Impotència sexual. Li diré que el port vietnamita amb el que visc ja no em posa, que s'ha perdut la màgia, que potser no és problema meu, no? Negocios. Li proposaré si em vol fer de mediador per solucionar uns impagats que tinc amb la màfia russa. Suerte en el juego. Que em digui 8 números de la primitiva, de l'1 al 69 és 49, el límit, i són 6 números. Ja veureu com l'imbècil encara me'n dirà algun més alt de 49, seguríssim. Deportes. 3 amics del Congo Pigmeus i jo tenim l'obsessió de jugar amb Los Angeles Lakers. Què hem de fer? Salut! Diré que tinc una malaltia raríssima que es contagia per via respiratòria, després de tossir diversos cops en tota la visita, i cutània. Li he donat la mà amb fervor a l'arribar com content de conèixer una persona tan ínclita i distingida. I rubrica el pamflet que insulta qualsevol mínima intel·ligència humana. Se hacen trabajos a distancia. No sols estafa el fill de la grandíssima, sinó que ni tan sols et dedica una mínima merda del seu temps. I així, mentre hi hagin alfabets funcionals que paguin per fraus, hi haurà barruts que els expremin la pasta. Toca fer el pessebre ja, Dono per suposat que l'arbre ja està guarnit, tonejat i il·luminat amb els llums aquells epilèptics. Sempre que sento parlar de la Bet d'Espinelves, penso que parlen d'una noia que es diu Elisabet i que viu allà arran de l'Ins transversal. Aspectes molt importants a observar en el disseny i construcció del pessebre. Ha de ser tradicional. El pessebre ha de ser tradicional i s'ha acabat, no un engendro conceptual que no s'entén res. Ni una maqueta d'Ibertren d'aquelles amb tots els acabats, ni 2 setrilleres, la sal i el pebre i un cacauet sobre una caixa de joanoles. Això no val.
El centre escènic és el naixement d'un nen en forma de persona humana que dorm a dins d'una menjadora en una establia. Infraestructura bàsica. Necessitem un aglomerat amb imprimació antihumitats o una taula folrada en plàstic que puguem arrambar a la paret per poder tenir un cel de fons, no? Materials. Plàstic impermeable i xinxetes. O fondavella de llit de nen pixaner. Paper amb motius nadalencs per folrar taula o tela de senyera, en el seu defecte, també. Paper amb núvols o estrellat pel cel de darrere. Si el pessebre és nocturn, correu-se una mica aquest paper, que no sigui el típic paper de forrar gorros de mag Merlí, que sigui unes estrelles, no sé, que hi hagi constel·lacions, potser, que no estiguin posades amb els noms, per això tampoc, vull dir que sigui real, cony! I l'enganxeu amb celo d'aquell de dues cares, a la paret, no li foteu allò a la cinta al costat que quedaria com precintat i cutre, Molsa sostenible de piscifactoria, òbviament, o estoreta sintètica d'imitació d'herba. Esponja per fer copa d'arbres si viviu en un barri tan asfaltat que no podeu trobar ni una merda de branquilló amb tija que imiti una mica la vegetació de l'any 0 passada pels sedars de la catalanó més nostrada. Prohibidíssim Iron Fix de vellut verd. No sé per què, és una cosa que no he pogut sofrir mai. Paper d'alumini per riera o rierol. No cal rebregar una manta tèrmica d'ambulància per emular les catarates del Niàgara, Amb un petit rierol n'hi ha prou. Farina sense gluten per nevar turons del fons. No cal esculpir l'Everest, el K2 i l'Annapurna amb els Andes a segona fila, La geografia catalana prepirinenca és suficient inspiració. I l'últim material que necessitem són moltes ganes i paciència si el pessebre es fa en col·laboració amb infants immunes al merder domèstic. Figures. Mira, si em voleu fer cas, compreu-les. No les feu de fang sense pintar que semblen cagarros mutants. Als basars xinesos no sols hi trobareu caganers amb diferents textures de femta, sinó que fins i tot pixaners i rujadors, que aquest any potser hi ha alguna pastora ja que es fa una lavativa. Ènema, en català. Sembla que amb aquest nom fins i tot sigui una cosa neta, oi? Prohibides també les figures capgrosses, com a Walt Disney Lades. És un pessebre, això, no un puto anunci de joguines. No val el mestissatge del fet a mà barrejat amb figures, per exemple, de Playmobils. No feu pessebres amb Playmobils, Legos i cagarros mutants. També necessitem un pont, amb mínim de 2 carrils, això no pot faltar. I un pou en plataforma d'aquella que s'ha de dissimular, Una casa d'escorça, una minicasa d'escorça amb una gallina, i després el bestiar boví i oví vari. Això sí, només races autòctones, s'ha de ser seriós, L'àngel, sempre millor penjat del sostre amb un fil transparent, que no pas estacat al llindar de l'establia com una iaia que ha caigut d'un 5è amb una camisa de dormir, Si us sentiu muy i mucho espanyols, podeu col·locar la Verge Fregant, per exemple, un Sant Josep ben viril assegut en una butaca mirant la Roja a la tele i un pastor torero explicant-li al bou que el toro no sufre. Proporcions. S'agraeix una certa intenció anatòmica de les figures. No dic que no es puguin fer els jetos dels reis d'Orient, els quals jo preferiria que fossin 3 presidents de 3 repúbliques, no? Així no adoctrinem els nens amb estructures d'estat que no ha votat ningú, oi? No et dic que no es pugui fer els 3 jetos dels provisionals reis mags de moment amb 3 càpsules de Nespresso, però foteu una mica de ganes i esmerceu-vos-hi una mica, va. He vist pessebres on el nen Jesús suposadament acabat de néixer aparentava el pes del paquirrin després de festes en comparació amb els progenitors i bestiar calefactor del voltant. Perspectiva. No cal ser Miquel Àngel, el pintor escultor renaixentista, no la tortuga ninja, per saber que n'hi ha cabres gegants al costat d'un ruc bonsai i un pou de 3 pisos d'alçada. Sigueu una mica mirats amb això, sisplau. I dit això, la resta tot és lliure. ¿O saben aquel que es un miembro de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado? Hòstia, que sóc dolent imitant, a veure, una mica de tecnologia. ¿O saben aquel que es un miembro de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado? Fatal també, però almenys no és la veueta de merda. Que está declarando en el Supremo con su preceptiva mala educación y en estas es preguntado por un inquisidor fiscal con faz de gástrica ardor y ojos saltones inyectados en catalanofobia. ¿Puede usted relatar al tribunal su apocalíptica experiencia en el día de autos invocando a su más imaginaria y no contrastada percepción de los hechos en un acto de subjetividad parcial interesada tal y como fue ensayada en su día? Y dice el agente declarante, a las órdenes de su vuecencia,
Nada más llegar aparquemos nuestro vehículo lotoquipao delante de la consejería entre insultos, vítores y algarabía provocada por hordas de zombises adoctrinados, enardecidos y alentados por todos los acusados aquí presentes, sus mujeres, sus madres y sus suegras. En todos mis años de misiones suicidas en las junglas de Birmania, nunca jamás había vivido un escenario tan diabólico y dantesco. Entremos luego seguidamente en la consejería y procedimos al registro como consta en las 1001 licencias esas. Al rato enviemos a una voluntariosa mujer a por unos mendrugos y tentempieses, y grande fue nuestra sorpresa cuando tuvo que volver denostada bajo un fuego cruzado de claveles y cánticos ofensivos en lengua vernácula ininteligible. Algunos compañeros hasta arriesgaron patrióticamente su vida intentando romper la línea enemiga formada en pelotón arrancasetas. Dentro del susodicho recinto, toda la tarde-noche se mascaba la tragedia. En ademán acrobático, fruto de simiesca pericia, la secretaria judicial soslayó un muro infranqueable escapando por la azotea. En este momento quedemos los demás a merced de la masa embravecida de caras de odio en un clima hostil de insurrección malversadora y rebelde. Ahí, fruto del estrés guerrero de la batalla, me desvanecí y no recuerdo nada más. ¿Y hubo muchas bajas en su equipo?, le preguntó el fiscal. Muchísimas, su eminencia. De hecho, solo recuerdo un agente de los Mossos que sobrepasara el 1,70 m de estatura. Y concluyó el letrado. Y cuando volvió en sí, ¿qué vio? Mire, pues vi la cara de mi mujer que de un puñetazo me hizo saltar el tubo de pegamento de la nariz y me sacó con malas maneras de los autochoques, poniendo así punto final a mi asueto de vacaciones murcianas. No sé vosaltres, però si aconseguís convertir la mala llet en electricitat, jo sol il·luminaria Las Vegas.